Bona tarda, senyors i senyors. Són les 3 i 6 minuts tocats de la tarda d'aquest dimecres 9 d'abril del 2014. L'endemà del 8, el mes 9, és la demanda del president Mas aquest matí al Parlament de demanar cita, de demanar dia i hora per començar a parlar amb Mariano Rajoy. Ahir ho fèiem amb aquestes mateixes paraules, en fi, la petició de fixar agenda durant Lleida. És clar que ni amb 500 cafès, segons que es va dir, ni sota pressió de manifestacions, ni mesures plebiscitàries, hi ha coses que es poden canviar. Li demana ara Artur Mas a Alicia Sánchez Camacho que li faci arribar aquest avís directament al president Rajoy, però molt ens temem que fins que no hagin passat les europees, com a mínim, aquí no es reunirà ningú. És a dir, fins passat el 25 de maig, res a pelar. Per cert, que ha passat el 8 d'abril, finalment Rajoy ha acabat anunciant, ha acabat sabent, o s'ha acabat confirmant, en tot cas, el nom d'Arias Cañete, el ministre d'Agricultura, com a candidat popular a Europa. El Santiago Fisas sembla ser que repetirà entre els 25 primers candidats a ser eurodiputats. La representació catalana, doncs, seguiria requerint en la persona de Santiago Fisas. I tenim, també, és clar, una certa, no crisi, però vaja, sí, remodelació de govern a la vista, doncs. Fins després de les europees ens mourem amb la idea testamentària de la Constitució. I es va dir així per boca del president, que la Constitució era com un testament, amb el sentit que cada Constitució nova anula l'anterior. I també ens mourem entre els testaments i el registre de la propietat, que és allà on resideix el principi de sobirania buscat. Aquest, que sembla que no existeix de manera local o regional, tret, atenció, pels navarresos, que, com es diu a la pròpia Constitució, en cas que Navarra decideixi unir-se amb el País Basc, haurà de fer un referèndum. En aquest cas, doncs, hi haurà sobirania local, regional, que de retruc afectarà a l'estructura territorial de tot l'Estat. Aquesta, de fet, és l'única unió entre dues comunitats que contempla la Constitució. No fos cas que finalment els països catalans agafessin alguna fórmula de treballar de manera conjunta. L'endemà del 8, el no dialogant. El no del Congrés, revestit del pes democràtic, lògicament, dels vots dels diputats de Madrid, que topen amb la intenció també democràtica del Parlament, que és discutir una proposició de llei per cedir la competència per fer un referèndum el 9 de novembre. Però ja se sap que justament aquest és el pecat original, haver fixat data i pregunta. Arribarà en algun moment el perdó legal?